Hola, des de la Barceloneta, gràcies a la gent d'Oxcom, amb... És una crossa? No. És una metralleta? No. És un cremador de crema catalana? No. És el detector de metalls. Així que, res, aquí estem, a la Barceloneta, en busca de metalls, monedes, joies, absolutament de tot. Com era de preveure durant el vídeo, no estem trobant res, però jo he fet aquí un petit gag, perquè veieu que funciona això. Estic, hòstia, buscant, i moneda, 20 cèntims! I he posat aquí, hi ha diverses opcions, all metal, ja ho he dit, hòstia, bitllets, també detecta bitllets! Però aquí ho deixem, tu, sembla que la gent es va... Mira, sembla que la gent es va deixant de tot, fins tot una cartera. Hòstia, un pringat aquí s'ha de ser la cartera, tu. Ah, Ivan Medina.